Bon dia. Comença la segona jornada. Bueno, comença la gravació, perquè ja fa una estona que estic rodant. He baixat des d'Encamp fins a Sant Julià de Llòria i ja estic pujant la Rabassa. Avui en principi n'he de fer 3, la Rabassa, després Beixalís una altra vegada i Ordino, direcció cap a Canillo i ja tornar a arribar a Encamp. He canviat una mica l'ordre de la ruta de Wikiloc. Totes les rutes que estic fent aquests dies les he baixat de Wikiloc. I aquest era l'últim coll, el que passa que no tenia gens de ganes de baixar per la carretera general a última hora del matí, perquè pel trànsit. Aleshores he decidit canviar, baixar ara ben de matí, ben d'hora, aquí cap a Sant Julià, i m'he estalviat molt trànsit i a la pujada, sí que suposo que me'l trobaré. Quin remei. Però bueno, almenys la baixada l'he fet tranquil·let. I després ja faltarà això, el de Beixalís i Ordino, i el trànsit serà molt menor. Així que vinga, deixo la càmera i estic pujant aquí a l'11% amb una mà. Aigua sense tractar. Espero que no m'agafin cagarrines. Doncs ja està, ja he coronat la Rabassa. Estic aquí a Naturlàndia, que és una mena de parc, no sé, lúdic, o es fan diverses actuacions, hi ha com una mena de tobogan, i es fan una sèrie d'activitats aquí. Això és cota 2000 i pico, 2028 em diu el GPS, i ara baixo i baixaré per l'altre vessant, per la Peguera. Això és la Rabassa i ara baixo per la Peguera, cap a Xirivall i Sant Julià de Llòria. Suposo que la carretera deu ser allò d'allà baix. Per on ara aniré, imagino. Ara ho descobriré. Apa, som-hi! Guapo. Puc dir que he salvat bastant bé el tram de carretera entre Sant Julià de Llòria i aquí Encamp, El trànsit no ha sigut agobiant, he tingut sort. Bueno, doncs ara queden els dos següents ports, que són els que m'he deixat pel final, que és el de Beixalís una altra vegada per la mateixa vessant que vaig pujar ahir, i després el d'Ordino, que aquest serà nou. I demà faré el d'Ordino, però per l'altre vessant, pujant des de Canillo. Així que vinga. Deixo la càmera, que aquesta pujada ja la conec d'ahir i sé que és molt dura. Som-hi! Beixalís és molt dur. Comença superconstant al 15%. 28,7 graus a les 11:40 del matí. Bueno,
Doncs ja està. Ja he coronat per segona vegada la collada de Beixalís. La tinc aquí a 50 metres. Déu-n'hi-do, els primers quilòmetres són exigents. Però bueno, ara aquí al final planejava més i amb l'ombreta. Molt bé. Hosti, estan aquí fent trial. Hi ha molta afició en aquest país al trial. Doncs comença la festa. Ja, tot i que encara estic sortint als afores d'Ordino, però ja el coll d'Ordino ja ha començat.